En quant a la seguretat relacionada amb les festes de la misericòrdia, de moment s'ha valorat la meitat de les festes, des del divendres d'entrada de penyes fins al dimarts, en comparació al mateix període de l'any passat, i el resultat és molt satisfactori, donat que s'ha reduït en un 7,9% els avisos de la ciutadania respecte de molèsties generades per escassals de les penyes, el qual vol dir que n'hi ha prou de civisme, molt de civisme, ens agradaria que encara foren millors resultats i és en la línia en la que treballarem de cara a l'any que ve. No obstant, hem d'esperar una valoració completa de les festes. En quant al tràfic rodat, les incidències en tràfic, etc., estem en un panorama pràcticament idèntic al de l'any passat. Per tant, de moment, la nostra valoració és molt positiva en aquestes festes en quant a la seguretat, que és el que més ens preocupa.